nens i nines! Avui és un dia molt especial, és el dia de la mare. I que millor que veure un conte amb la mamà, amb el papà, amb el familiar que vulguem i que estimem i que tinguem a prop. Avui vos duc un conte que se diu Endevina com t'estimo. Però per sentir el conte hem de tenir les orelles com un elefant, els ulls de mussol i la boca de formigueta. I doncs, si estem preparats, allà anem. Endevina com t'estimo. Hi havia una vegada una llebreta petita i la seva mare, que estaven jugant. I la llebreta petita s'agafava ben fort a les orelles de la seva mare perquè no volia caure i caminaven pel bosc. I ja se feia de vespre perquè el sol ja se n'anava. Però la llebreta petita no tenia ganes d'anar a dormir, tenia moltes ganes de jugar i li va dir a la seva mare: endevina com t'estimo. I la seva mare diu: uf, no m'ho puc imaginar. I li va dir: saps què? Jo t'estim tant com pugui obrir aquests braços. I va dir: ui, és molt. Però la seva mare, que era més gran, també va obrir els braços i va dir: jo també t'estim tant com pugui obrir aquests braços. I la llebreta petita va pensar: uf, això és molt, I va dir: sabeu què? Estiraré els braços per amunt, i les cames ben estirades i de puntes. I diu: jo t'estim fins aquí dalt. I va dir la seva mare: t'has estirat ben molt, m'estimes ben molt, però jo també t'estim fins aquí dalt. I la seva mare era més gran i va arribar més amunt. I va dir: pensaré com li puc dir lo molt que l'estim. Se va posar cap per avall, va agafar les cames i els va estirar ben amunt i va dir: t'estim fins a la punta dels peus. I va dir: això és ben molt. I la llebreta gran, la seva mare, va agafar la petita i la va enlairar i va dir: jo també t'estim fins a la punta dels peus. I era molt. Va dir: si penso lo molt que li puc dir que l'estim. Ja està, pegaré un bot ben gros i li diré que l'estim tant com aquest bot. I la llebreta petita va començar a pegar bots i li diu: jo t'estim tan amunt com pugui saltar. I la llebreta gran també va començar a pegar un bon bots i li va dir: jo també t'estim tan amunt com pugui arribar. I la llebreta petita, que estava a baix, va veure aquell bot tan gros i va dir: m'estima ben molt, arriba ben amunt amb aquests salts. I se va aturar i va veure tot el paisatge. Diu: sabeu què? Diu: jo, mamà, t'estim fins al final d'aquest riu. I la seva mare, la llebreta gran, li va dir: i doncs jo t'estim passat el riu, passat els taurons. Això era molt. Però jugant en aquell joc, a dir-se lo molt que s'estimaven, se va fer de nit. Ja havia sortit la lluna i va començar a fer fosc. I la llebreta petita va començar a tenir son. Ja era hora d'anar a dormir. I mentre se col·locava en el seu llitet, li va dir: sap que, mamà, jo t'estim d'aquí fins a la lluna. Això era molt lluny. I la seva mare li va dir: és molt lluny. M'estimes ben molt. I quan la llebreta petita començava a tancar els ullets, la seva mare li va dir a l'orella fluixet perquè només la sentís. I li va dir: sap què? Jo t'estim d'aquí a la lluna a anar i tornar.
I conte contat, conte acabat. Espero que us hagi agradat. Bé, i avui aprofitant que és el dia de la mare, podem aprofitar per dir-nos totes aquelles paraules que mos dolces, aquelles paraules que mos agrada sentir, que mos agrada que mos diguin, però no només a sa mare, sinó a sa mare, el pare, el familiar que tingueu més a prop i que vos faci ganes de dir aquestes paraules tan guapes. Com si teniu dues mares, com si teniu una mare, com si teniu dos pares, com si només teniu un pare. Tot és una bona oportunitat per dir lo molt que mos estimam. Adeu, adeu!